L'artista sèrbia Marina Abramović és avui a Mallorca, on ha presentat per primera vegada a la galeria Orrac Moyà The Frink Series. Es tracta de tres vídeos que recullen les performances històriques Frink the Memory, Frink the Body i Frink the Voice, realitzades el 1975. Els vídeos reflecteixen accions simples com recitar paraules fins que la ment quedi en blanc o ballar fins a desplomar-se, amb les quals l'artista aconsegueix buidar el cos i la ment de qualsevol energia fins que només queda un buit positiu. Unes obres que en definitiva són un crit de llibertat. De fet, aquesta performance la va fer l'artista quan va decidir deixar Belgrat. Before I left, I wanted to create this liberation. Y eso lo es lo performance. Yo creo que but I didn't leave the country for political reasons. I leave the no vaig deixar el país per raons polítiques, el vaig deixar per amor. Però abans de deixar-lo volia crear aquestes peces de liberació. Alliberació del meu cos, de la meva veu, alliberació de la meva memòria. Les tres peces tenen a veure amb els límits del cos i la ment. Crit i no puc cridar més, ball i ja no puc ballar més. L'artista balcànica Marina Abramović és una de les figures més influents del nostre temps i una icona de l'art contemporani. Des que va començar la seva carrera a principis dels 70, ha expandit els límits de l'art i s'ha erigit com una de les principals artistes de la performance radical, transcendint totes les provocacions com aquesta. Abramović contínuament experimenta amb el cos com a subjecte el que s'ha anomenat body art. Explora els límits de la seva resistència mental i física i la del seu públic. Resisteix el dolor, el cansament i el perill a canvi d'una transformació emocional i espiritual. Crea un treball tan provocatiu que emociona tothom qui el veu. Almenys això diu el públic, com quan la primavera del 2010 el MoMA de Nova York va acollir una performance que consistia a seure una cadira durant tot el dia, sense parlar ni tampoc en el lavabo. Així durant 75 dies. A la cadira del davant s'hi asseien els espectadors amb la finalitat de fer brollar les seves emocions. És només un exemple de 4 dècades d'art d'una dona que la revista Time ha inclòs en la llista de 100 personatges més rellevants del món i que s'ha definit a si mateixa com la padrina de l'art de la performance.